policies. Tothom el mirava com si d'un boig es tractés. Tot estava a punt de solucionar-se. Sols faltava testificar per a dir la veritat de les desaparicions. Era innocent. En obrir la porta, tothom que hi havia a la comissaria el va mirar. Vinc a testificar sobre les desaparicions de la setmana de Nadal. Dispenseu, de què parlau? Dels 7 desapareguts en aquella casa. Això va ser fa 25 anys, l'any 2000, i ara som el 2025. Us trobeu bé, senyor... Tenebrós. Adam Tenebrós. Passau, Adam.